Bé, bon dia, benvinguts a la sala de premsa de les Corts, benvinguts a tots els mitjans que us heu acreditat, benvinguts a tots els que ens seguiu per xarxes socials. Avui, en commemoració demà del Dia Internacional contra el Tràfic d'éssers humans, presentem una iniciativa per potenciar els nous canals de contacte en relació a tràfic d'éssers humans. Es tracta d'un QR i també d'una adreça correu perquè es pugui aportar informació. Així mateix us farem una perspectiva de fenomen també del darrer any en relació a tràfic d'éssers humans. Per això ens acompanya el sotsinspector Lluís Moreno, especialista de la DIC en tràfic d'éssers humans, així que li cedeixo la paraula. Farà, diguéssim, el seu speech i quan finalitzi donarem torn a les preguntes que vulgueu fer. Endavant. Molt bé, bon dia a tothom. Com ha dit el Xavi, demà és el Dia Internacional contra el Tràfic d'éssers humans i aprofitant aquesta data volem presentar els dos nous canals de contacte que tenim amb la ciutadania en matèria de tràfic d'éssers humans i d'explotació també, que són dos fenòmens diferents però íntimament lligats. És un correu que és stopexplotació@mossos.cat i un codi QR que porta a un formulari que és totalment anònim i és molt intuïtiu, on es poden emplenar uns camps per aportar aquesta informació. El tràfic d'éssers humans és un fenomen molt transversal, molt habitual, i volia comentar molt ràpidament unes dades a nivell mundial per intentar assentar com és aquest fenomen. L'últim informe de la UNODC, que va dels anys 2020 al 2023, parla que hi ha més de 202.000 víctimes identificades de tràfic d'éssers humans. D'aquestes, del total de víctimes, ells fan una separació entre menors i majors d'edat. Aquí és veritat que al nostre país no tenim molta problemàtica, o almenys que sapiguem detectar, de víctimes de tràfic menors d'edat. Però a nivell mundial es parla que el 38% de les víctimes de tràfic d'éssers humans són menors d'edat, i el 62% adults. En quant a les formes d'explotació, de tot aquest percentatge, gairebé un 60% de víctimes són dones nenes, i la resta homes nens. D'aquestes víctimes, per primer cop, la majoria de víctimes identificades han sigut explotades o traficades per fer activitats laborals. Normalment, el tràfic d'éssers humans, la finalitat com més coneguda, més detectada i més identificada ha estat l'explotació sexual. En aquest últim informe s'ha produït un canvi. El 42% de les víctimes han estat explotades per explotació laboral i el 36% per explotació sexual. Sí que és veritat que moltes vegades aquestes dades, com que ara comentarem, les víctimes no s'autoidentifiquen, tenim un biaix en les dades. Les dades són les que coneixem, les que podem aportar, les notícies que tenim, però no té per què reflectir la realitat, no? O sigui, coneixem uns casos i desconeixem molts altres. Entre aquest 42%, 36% laboral sexual, després tenim a nivell mundial un 8% de víctimes que han estat explotades fent activitats criminals i un 1% en matrimonis forçats. Després, en dades mundials, fan una altra agrupació una mica diferent al nostre codi penal, una mica diferent, però bueno, les dades serien aquestes. I com a dades importants, el fenomen del tràfic d'éssers humans és un fenomen transnacional que el comet normalment una organització criminal. El 70% de les persones detingudes per tràfic d'éssers humans formaven part d'una organització criminal. I també crec que és molt important parlar que el 28% dels detinguts són dones. En les investigacions d'organitzacions criminals estem molt acostumats a veure que els investigats són homes. En el tràfic d'éssers humans, sobretot per la vessant de l'explotació sexual, veiem que la participació criminal de la dona és molt més activa que en d'altres delictes. Aquestes són les dades a nivell mundial. A nivell de Catalunya, parlaré de les dades que tenim de l'últim any, 2025, i fins al juliol del 2026. Fins al moment tenim 24 víctimes formalment identificades.
D'aquestes 24 víctimes, 19 són dones i 5 són homes. De totes aquestes víctimes, de les 24, 14 ho han estat per explotació sexual, 5 per explotació laboral, 3 per activitats delictives i 2 per matrimonis forçats. Si fem una similitud amb les dades mundials, trobem la versemblança, és coherent, no? Les dades que s'aporten a nivell mundial amb les que trobem aquí a Catalunya. Val? I també com a dada crec que és molt significativa, perquè parlem de 24 víctimes identificades en 2025, juliol 2026, només d'aquest any, del 2026, hem fet 127 entrevistes de detecció d'indicadors. O sigui, això vol dir que hem entrevistat a 127 persones on hem buscat indicadors de tràfic d'éssers humans. Aquests indicadors, si els trobem o no, després hem de fer unes comprovacions, unes valoracions per determinar que finalment aquesta persona pot ser víctima de tràfic d'éssers humans. O sigui, no totes les entrevistes que fem acaben en víctimes identificades, però són entrevistes molt necessàries, perquè aquest tipus de víctima, la víctima de tràfic d'éssers humans, no és una víctima que acostumi a aixecar la mà o a venir a una comissaria i explicar el que li està passant. Hem de fer molta feina de carrer d'anar a buscar. Val? Al nostre cos, a Mossos d'Esquadra, tenim una visió victimocèntrica del tràfic d'éssers humans. El més important per nosaltres és la víctima, és alliberar la víctima i aportar-li totes les mesures socials que hi ha al seu abast perquè es pugui reinsertar en la societat o insertar, perquè una víctima de tràfic d'éssers humans no ha estat mai, no ha format part mai de la societat com tots entenem la vida. Fem un treball transversal i coordinat amb Fiscalia Especialitzada, amb la Judicatura, amb ONGs que es dediquen a la protecció integral de víctimes de tràfic d'éssers humans, en serveis socials, amb molts estaments socials. A nivell intern també ens formem molt, sobretot per ser capaços de detectar i identificar una víctima de tràfic d'éssers humans, però també per sensibilitzar a totes les patrulles que tenim al carrer, que són les que poden interactuar directament amb les víctimes. I tota aquesta feina, tota aquesta informació que es recull, es tracta d'una manera molt meticulosa en un punt d'anàlisi especial que tenim a la nostra comissaria. Davant de tot això, per què tenim la necessitat d'intentar arribar més a la ciutadania i llavors per què tenim la necessitat d'establir aquests dos nous canals de comunicació? Doncs necessitem la col·laboració de la ciutadania per detectar més víctimes. Les víctimes estan integrades d'alguna manera dins de la societat, però tenen un risc molt alt per passar desapercebudes. O sigui, les tenim aquí, però no són capaços de veure'ls, no són capaços d'identificar-les com a víctimes. La gran majoria, parlant de Generalitat, la gran majoria de les víctimes que ens trobem, totes són persones vulnerables en un estat de necessitat. La gran majoria són persones estrangeres amb una situació irregular administrativa en el nostre país. Són persones que estan amenaçades, que estan coaccionades, elles i també la seva família a l'origen, al país estranger. Les xarxes s'encarreguen de conèixer perfectament la identitat de la víctima i en el primer moment acudeixen a la família en origen i fan saber a la víctima que saben on viuen, que saben quins són els seus pares, els seus germans, i és una manera de pressió molt forta per a aquestes víctimes. Aquestes persones, les víctimes, acostumen a tenir grans deutes econòmics, que si no paguen pot comportar el risc de complir les seves amenaces, aquestes amenaces, sobretot a la família, el que ens trobem, la por principal és no el que li puguin fer amb ella, sinó a la seva mare, als seus fills que estan al seu país. Són persones amb deutes, són persones que careixen de cercles de confiança. Aquí no tenen aquest vincle que tots tenim, familiar, d'amistat, on ens podem recolzar quan tenim algun problema. Elles no ho tenen, desconeixen l'idioma, no saben que existeixen polítiques socials que les poden ajudar, estan aïllades, acostumen a no tenir, els hi prenen la documentació, les despersonalitzen d'aquesta manera. Una persona en situació administrativa irregular que no té la documentació del seu país i que no coneix l'idioma és una persona totalment despersonalitzada.
el relat dels traficants se'l fan seus, i sobretot en un punt que ens afecta moltíssim, i és en la funció de la policia. Els traficants expliquen a les víctimes que la policia és repressora, que la policia, si la troba pel carrer sense documentació, la portaran a la comissària, la portaran a la garjola, la portaran al seu país d'origen. Llavors, per una persona que ha generat un deute i que està patint una explotació, si la tornen al lloc d'on ha hagut de fugir, és un gran trauma. Per això, el principal problema que tenim nosaltres com a policies és que moltes víctimes no ens veuen com una ajuda. Per això treballem sempre a la mà, com he comentat abans, Fiscalia i Judicatura, i sobretot amb els serveis socials i organitzacions no governamentals que ens ajuden molt a treure aquesta màscara, no? en la que ens tapen a nosaltres, no? que la policia realment és una part més que pot ajudar a la víctima. Tot això, aquest paradigma fa que les víctimes no s'identifiquin com a víctimes, o sigui, que tinguin més bé la sensació de estic tenint una oportunitat de guanyar-me la vida, de guanyar diners, de regularitzar la meva situació, i aquesta explotació no la viuen com una explotació, sinó la viuen com una necessitat per aconseguir una finalitat, no? que al final el que volen és una vida digna, una documentació, una autorització per poder treballar i tenir un sou per poder cobrir les seves necessitats familiars. Val? Llavors, aquestes víctimes, el tràfic d'éssers humans té 5 finalitats. Hem parlat abans que la principal, entre l'explotació laboral i la sexual, no, estem aquí navegant, que jo crec que variarien les dades segons l'enfoc que posem. No? Si posem l'enfoc en la sexual trobarem més, però també si el posem en la laboral també, o sigui que tenim víctimes de tot tipus. A nivell de carrer, no? A nivell d'aquesta col·laboració que demanem de la ciutadania, jo crec que hi ha dues explotacions que són les més evidents i les que més es poden reconèixer, que és l'explotació sexual i la laboral. L'explotació sexual la busquem normalment en llocs de prestació de prostitució, no? Sí que és veritat que, tot i que es mantenen certs locals a les ciutats, sobretot a les grans o locals de carretera, tot i que cada cop n'hi ha menys, hem vist com s'ha mogut la prostitució a pisos clandestins. Arran de la pandèmia, que ens van fer fora tots del carrer, la prostitució no es va aturar, però es va amagar en pisos de lloguer temporal i de més, i llavors els traficants han vist una oportunitat en la clandestinitat que donen aquests pisos, no? La policia no té accés, no tenim accés tan fàcil, no, als domicilis com sí que els tenim als locals de prostitució. Les ONGs tampoc també accedeixen als prostíbuls amb molta facilitat, als pisos costa més. Llavors, en aquests pisos, ells mantenen a les dones en pitjors condicions, d'una manera molt més dura per elles, no? No hi ha cap control policial i les tenen aquests pisos explotades 24 hores, 7 dies a la setmana, i sense possibilitat de, amb la càrrega que ja porten, no? De tot això que he comentat abans, víctimes vulnerables, irregulars, amenaçades i tal, i la impossibilitat d'interaccionar en cap moment amb la policia ni amb qualsevol servei social que les pugui ajudar, les tenen en una clandestinitat que les fa encara ser unes víctimes més traumàtiques, si es pot. Una altra explotació que també es pot veure, es reconeix més o menys fàcilment, és la laboral. I la laboral que es dona a llocs de treball de poca qualificació, poca especialització. Aquí a Catalunya ens hem adonat que tenim explotació laboral en supermercats. També en d'altres llocs, tallers clandestins, en molts llocs on aquesta activitat laboral no requereix d'una especialització. Però potser el tema de supermercats és el més identificable, no? Perquè estan a peu de carrer. Tot el món accedeix en algun moment, no? A comprar alguna cosa, tots el tenim al barri. Però no són capaços de veure o de valorar que hi ha, sempre que anem, que és un local que està obert moltes hores, tots els dies de la setmana, i que sempre que hi anem hi ha la mateixa persona, i segurament amb la mateixa roba, però no són capaços de pensar que aquesta persona, com a mínim, està
fent un horari laboral que no és normal, perquè si nosaltres marxem a treballar i veiem aquesta persona, tornem de treballar, tornem a veure la mateixa persona i després sortim al gimnàs amb els nens, al que sigui, i veiem tota l'estona la mateixa persona i el cap de setmana es repeteix, ens hauríem de plantejar que alguna cosa passa, que no és normal. Doncs aquest tipus d'indicadors són els que necessitem que la ciutadania ens faci arribar. Després hi ha altres finalitats que són més complicades, no?, per observar per la ciutadania. Parlaria de les activitats delictives. Això sí que és més feina policial, no? Tractar d'identificar en un àmbit delictiu si els autors d'aquests delictes poden ser víctimes o són delinqüents. I aquí parlo dels jardiners que es troben a l'interior de les plantacions de marihuana, de les furtadores del transport públic. Això és una feina més policial, no?, de tractar d'identificar. I després tenim penjat el matrimoni forçat, que és una de les finalitats de tràfic d'éssers humans que potser és la més hermètica de totes, perquè en aquesta la víctima és una víctima que està condicionada i explotada per casar-se, per mantenir una vida íntima amb una persona, i moltes vegades aquesta vida es redueix al domicili de l'agressor. Aquí, com a societat, hauríem d'estar al cas de veure sempre una dona que va sola a comprar, que no parla, que va i ve, no se la veu mai més pel carrer, una dona que els veïns poden sentir que plora, no sé, algun indicador que ens pugui alertar que està passant alguna cosa, perquè no és normal, perquè tots, quan vivim a casa, amb els veïns sempre tenim alguna interacció, els trobem en algun lloc, sabem on treballen. Doncs aquestes persones, normalment estrangeres, que no sabem res d'ella, doncs no estaria de més fer servir aquest correu i aquest QR que presentem avui per explicar-nos que hi ha aquesta sospita, i nosaltres ho mirarem tot. Després, sí que hi ha parts de la societat de la que demanem més implicació, si cap, i més sensibilització, que és els sectors de salut, els sectors d'educació, no? Perquè a salut, per exemple, és un sector on tots anem en algun moment, i les víctimes també, i és un lloc on acostumen a tenir un relat molt propi, molt poc improvisat, no? Molt natural. Hem tingut experiències ja molt bones treballant amb salut, de detecció de víctimes de tràfic d'éssers humans. Amb educació també, no? Aquesta noia d'alguna nacionalitat on és molt habitual el matrimoni convingut, no? Que deixa d'anar al col·legi, que deixa de vestir-se d'una manera determinada i passa a vestir-se d'una altra, i després desapareix. Doncs aquesta persona, aquesta dona, aquesta noia, segurament menor, pot ser una víctima potencial de matrimoni forçat, fins i tot d'ablació, d'alguna finalitat que ens interessa tenir coneixement mitjançant aquesta xarxa, no? Aquest codi QR i aquest correu electrònic. Transport, per exemple, també és un sector clau, no? Les víctimes les mouen d'una manera molt determinada, no? Normalment en grup, quan arriben aquí al nostre país. Les dones que estan explotades les mouen moltes vegades en transport públic, no?, per anar a un servei o a un altre. Doncs tota aquesta informació per nosaltres és cabdal per poder treballar. Després, un altre punt molt important és la utilització de les noves tecnologies. Una víctima de tràfic d'éssers humans ha de ser, en primer lloc, captada, no? Ha d'estar en un lloc on els traficants no poden treure profit, i transportar-la a un lloc on sí li poden treure profit. I el primer que han de fer és captar aquesta persona. Abans, i ara també es fa, però abans, sobretot, la captació era la que s'anomenava captació de casa, no? Al país d'origen es detectava persones vulnerables i els feien una oferta, normalment amb engany, no? Els oferien una feina amb un pis, amb un sou a Barcelona, on sigui, a Europa, i la víctima, en la seva situació de vulnerabilitat i de necessitat, doncs acceptava. Ara, amb l'ús massiu de les xarxes socials, estem veient molt la pesca,
La caça era apuntar directament a una persona i la pesca és llençar l'ham, no? A les xarxes socials, a qualsevol xarxa social. Ofereix una feina a Barcelona de netejadora de pisos, sou 1.500 euros amb pis i dietes incloses. Una persona en situació de necessitat pica i cau. Això hem d'estar també alerta, policialment ja hi treballem, però també necessitem i demanem aquesta col·laboració de la ciutadania en la detecció sobretot d'aquests anuncis fraudulents. Aquests solen ser anuncis que estan destinats a persones estrangeres en les que acostuma a posar que no és necessària l'autorització per treballar. Aquest és una modalitat relativament nova que s'està fent servir per captar les víctimes i que també volem demanar a la societat que ens ajudi a detectar. I tot això, tota aquesta necessitat que tenim de rebre aquesta informació, de poder treballar totes aquestes dades, la focalitzarem, a part de la feina que fem policial, amb entitats, amb fiscalia, amb judicatura, la volem dirigir a aquestes dues noves vies de comunicació, aquest correu electrònic i aquest codi QR. Estarà disponible a les xarxes socials i a la web de Mossos. El correu electrònic és una adreça que tothom pot escriure, totalment anònim sempre, i el QR, el formulari al que dirigeix, és totalment anònim. És molt intuïtiu, és molt senzill, és molt curt, està en castellà, està en anglès, està en català. Tenim la previsió de tenir-ho també en altres llengües, en àrab, en xinès, perquè volem arribar al màxim número de víctimes possibles, i és totalment anònim. I crec que és molt important també que se sàpiga que la informació que es rebi per aquest correu estarà gestionada directament per investigadors especialitzats. O sigui, el filtre serà directe per persones que coneixen la matèria, que poden detectar fàcilment si és una situació de tràfic d'éssers humans, si és una situació d'explotació, i això ens garanteix una actuació policial molt més ràpida i molt més àgil. Així, tenim molta il·lusió en que ens funcioni el correu stopexplotació@mossos.cat i el QR animem a tothom que tingui informació, a tothom que sigui víctima, per suposat, a tothom que cregui tenir informació, que sense cap problema, sense cap sensació d'estar fent alguna cosa que potser és exagerat, això no s'ha d'entrar a valorar, sinó simplement perdre un minut en escriure aquest correu o en emplenar aquest codi QR. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies, sotsinspector.